L'Associació per a la Promoció Socioeconòmica dels Municipis de Caroig, Xúquer, Serragrossa presenta el programa d'ajudes Líder 2014-2020 amb l'objectiu de facilitar la diversificació, la creació d'ocupació i la millora de serveis bàsics en les poblacions rurals en 3 àmbits d'acció. La creació o millora d'empreses no agrícoles en zones rurals, amb un màxim de 70.000 euros per la creació de nova empresa i un màxim de 21.000 euros per a la millora. La creació d'empreses o inversions en empreses dedicades a la indústria agroalimentària, amb unes ajudes de fins a 28.000 euros, per a institucions que desitgen renovar la seva població rural i l'ampliació de serveis bàsics amb ajudes fins 50.000 euros. El programa d'ajudes Líder arriba a 40 municipis de la Canal de Navarrés, la Costera, la Ribera Alta i la Ribera Baixa. Les ajudes es poden sol·licitar telemàticament a través de la web www.agroambient.gba.es. Informa't a les oficines de l'associació Caroig Xúquer en la Casa de Cultura d'Énguera o a la web www.caroig-xúquer.com.